Doncs hola, jo sóc la Sílvia, doctora en biodiversitat i sóc paleontòloga. Treballo a l'Institut Català de Paleontologia i el meu camp de recerca són els rosegadors, normalment del Miocè, però últimament m'estic expandint a més camps. Una miqueta. Jo soc la Maria i també estic a l'IFP, soc una predoc i bàsicament estic estudiant els carnívors del Plistocè. A vegades és una pena que hi hagi d'haver un dia marcat especial per recordar coses importants, com per exemple que la dona sigui present a la ciència, cosa que últimament sembla que no, però segueix sent molt complicat. De fet és així, moltes vegades sentirem que potser les dones ja no tenim els problemes que teníem abans, perquè no estem al segle XX, però seguim necessitant un dia per visualitzar-nos, i si seguim necessitant un dia per visualitzar-nos és per alguna cosa. És perquè encara avui en dia, quan mirem tot el món de la ciència, podem veure que seguim tenint més nois que noies. A les carreres sempre hi ha més noies fent... En ciència, sobretot, sí. Sí. Però després, quan arribes a nivells més superiors en la carrera científica, resulta que les noies redueixen el número una barbaritat. Això és un clàssic, és bastant absurd perquè ens passa a nosaltres mateixes, però quan estàs escrivint articles has de citar altra gent que ha dit coses similars al teu o que tu necessites. I quan ho veus, quan veus el cognom de la persona, directament penses, bueno, és un tio. Però després resulta que descobreixes que és una noia i a més no només ho descobreixes, sinó que dius, ostres, que guai, és una noia. I dius, però bé, per què he de pensar que guai és una noia si hauria de ser normal? No, veritat que no penso, que guai és un noi. No. El mateix passa quan vas de congrés, tens un munt de xerrades planificades durant 3-4 dies i resulta que més de la meitat, per no dir 70% de xerrades les imparteixen nois i només hi ha 4, 5, 6 noies que presentin en viu una xerrada sobre qualsevol tema de ciència, en el nostre cas de paleo, però en qualsevol altra cosa passa el mateix. Llavors és una mica a vegades frustrant imaginar que la paleontologia, perquè és el nostre camp, però que la representació només és de nois quan realment hi ha moltes noies darrere i són moltes al final que realment també fem feina però no estem prou visualitzades, potser. No ho estem. No estem prou visualitzades i el fet de que no estiguem prou visualitzades sense voler fa que les generacions noves pensin que no hem d'arribar a aquest punt. I això és un problema. I això és una miqueta el que s'hauria de canviar. El fet de ser paleontòleg nosaltres vol dir que de tant en tant anem a excavacions. I quan anem a excavacions, jo no n'he fet tantes com aquesta senyoreta, que estan fent més que jo. Però jo encara no he anat a una excavació que l'hagi dirigit una noia, ni tan sols que hi hagi una noia que estigui... sé jo a vegades, però gaire al càrrec. Jo una vegada sí que em va tocar dirigir, codirigir, teníem un altre company i jo, dirigíem una excavació i una excavació que hi havia personal d'obra, paletes i demés, perquè s'havia de construir un forjat i demés, i va ser molt xocant per mi perquè tots els nois obrers es dirigien a l'altre company meu, que era un noi, per parlar de temes tècnics, de com havien de construir, on havien de posar les X coses que estaven construint, i a mi no em miraven, ni tan sols paraven atenció que jo fos allà, fins que els vaig haver de cridar l'atenció en el sentit de «Ei, expliqueu-m'ho, perquè m'heu ignorat tota l'estona, no m'he assabentat de res absolutament del que va això, perquè no us heu dirigit a mi en cap moment i resulta que jo formo part de la direcció d'aquesta obra». Llavors és una cosa una mica xocant que encara passin aquestes coses. És com si tu al ser una noia no tinguessis autoritat en una cosa que sigui més física o més de planificació d'una excavació en aquest cas. I jo mateixa fa un temps vaig estar en un congrés també sobre espeleologia, perquè l'espeleologia i la ciència també tenen molt a veure, sobretot en els temes de coves. I jo era l'única noia que estava fent una ponència, que dius, no passa res, mira, soc l'única, però dius, què passa aquí, que raro, saps? Però després vas a altres congressos i depèn, però sí que et dones compte que quan vas a congressos de joves paleontòlegs, imagino que passa el mateix en el tema de la investigació tant en els altres camps, els congressos de gent més jove són els congressos on sí que l'equiparació de nois i noies és més o menys és més similar. Bastant 50-50. Però a mesura que avances de grau, o si vas a congressos més internacionals, on potser la gent que hi ha ja són investigadors més sèniors, el volum de noies que presenta coses en congressos i presenta novetats cada cop és menor. Sí, és impressionant. Que òbviament està canviant. I això és guai i està bé, però la idea seria que canviés més.
I que sobretot les noies poguessin arribar, i dones, poguessin arribar en posicions altes en ciència. Per exemple, si fas així una vista ràpida per aquí mateix a l'ICP, predocs noies n'hi havia bastantes, perquè Cabatió i... bueno, en fi, però n'hi havia bastantes i estava bastant equiparat el número de nois predocs i noies predoc, però a mesura que comences a pujar en la graduació científica de la pròpia institució, noies que siguin cap de grup ara mateix, doncs no n'hi ha cap. N'hi ha una, crec. I ja dic, no és perquè sigui aquí que això passa en aquest centre i ja està. No, que va. Això passa. Tu te'n vas a qualsevol altre centre a fer estades, a qualsevol altres històries i passa exactament igual. No és una cosa d'aquí, ni una cosa que sigui catalana, espanyola, italiana, no, da igual. O sea, esto pasa en todo el mundo. Al final el que es perd és que la gent més jove, la gent que ara és petita i està veient, no puedo tirar mi futuro, vegi tot el que passa i no es vegi capacitat, que no es vegi un cor de ficar-se en un món que està clar que triomfar potser li costarà més. Però no hauria de ser així, perquè si no intentem canviar-ho, doncs òbviament no canviarà. Per això creiem que és important i per això és molt important que la gent jove, sobretot, que és la que segueix pujant, segueixi tirant del carro i vegi que realment les noies ens hem de fer un forat a la ciència. Més que un forat, doncs... expandir-nos, pensaria. La societat no pot avançar sense la ciència i evidentment no pot avançar sense nosaltres.